Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. El missatge del 25M als poders establerts per part dels partits alternatius és ben clar. Som aquí, ens hem organitzat i ens haureu d'escoltar. Podem ha utilitzat els mecanismes més eficients del segle XXI per arribar a l'electorat. Xarxes i mitjans de comunicació. Ho ha fet a través de la potència del seu candidat intel·lectual i mediàtica, Pablo Iglesias. Ara, les idees que van mobilitzar el moviment 15M tenen 5 eurodiputats. Aquest petit cavall de Troia se suma a la presència dins del Parlament català de la CUP i en poden sorgir d'altres que se sumen a l'increment de la força d'Esquerra i d'Iniciativa. Prova, tot això, que l'estatu quo, per raons ben diverses, ja no funciona. A les urnes, una part significativa dels vots reclama l'aventura de transformar el que ens ha tocat viure. En sentits ben diversos, malauradament a França, a la Gran Bretanya, a Dinamarca, a altres països europeus, increment de moviments populistes i d'extrema dreta. Però qui té la clau per transformar el sistema? Qui dels qui ha estat esquer per cridar el vot a través dels mítings i tertúlies aplicarà el seu ideari al capdavant dels governs? I quan hi sigui, el poder, la seva vehemència es domesticarà d'acord amb la sentència aquella que diu que la política és l'art del possible? Ahir recordàvem les paraules de George Orwell en situacions de desesperació, d'engany universal. Dir la veritat és un acte revolucionari. I és el que ens està passant a les urnes. Reflecteixen la desesperació de la gent amb la política convertida en l'art del possible. I és això el que s'ha de canviar, la decepció i la desesperació. I això és responsabilitat de les institucions, també dels grans partits, els qui, ara ja, no cal que esperin congressos, no cal que esperin noves convocatòries a les urnes, poden llançar-se a l'aventura de posar de cap per avall tot allò que ens ha dut fins aquí. Els qui no s'hi veuen en cor fan el gest, un pas enrere i pleguen, com el líder del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba. Ara, els qui s'hi veuen amb cor o els qui s'hi vegin amb cor, que governin l'aventura.